Què tal com anem? Ens trobem de ple en el pic d'aquesta calor intensa canicular de cru estiu. Podríem dir, fins i tot la matinada de dijous hem tingut nits tropicals a gran part del litoral, prelitoral, sud del país, ponent, i en alguna raconada fins i tot alguna nit tòrrida. Què vol dir això? Doncs que la mínima no ha baixat dels 25 graus. Déu-n'hi-do, nits de mal dormir, i aquest dijous que toquen sostre les temperatures a gran part del territori, i a partir de divendres, això sí, clara baixada de les temperatures que es normalitzaran, per tant, una calor ja més suportable, també en l'inici del cap de setmana, amb alguns xàfecs o algunes tronades irregulars en algunes comarques, no a tot arreu, però atenció perquè a partir de diumenge i la setmana vinent tornarà la calor intensa. Aquestes temperatures que diem que toquen sostre el dijous a gran part del territori es disparen especialment al nord-est, a les comarques de Girona, sobretot a l'Empordà, a causa del vent reescalfat del sud, comarques de Barcelona, les de Lleida també toquen sostre i en canvi reculen una mica a l'interior de l'Ebre. Divendres baixen clarament al centre i nord del país, un descens acusat d'entre 6 i 10 graus al Pirineu i a punts del nord-est, i en canvi hi ha un repunt càlid al sud del territori, cap a les Terres de l'Ebre. I aquest descens es consolidarà de cara a dissabte, per tant, una normalització de les temperatures, podrem respirar millor, podríem dir, però a partir de diumenge i de l'inici de la setmana vinent ja veiem doncs, que aquests termòmetres tornaran a pujar clarament. I estem parlant de moltes màximes el dijous, d'entre 31-36 graus a gran part del territori, però a la zona de l'Empordà o al nord-est, zones properes de 36 a 38 graus, i es pot assolir la xifra de 38 o superar-la cap a punts de Ponent o de la Conca de Tremp. Déu-n'hi-do, calor molt intensa, xafogor molt marcada a la costa, i divendres sí que baixen aquests termòmetres. Al centre-nord de Catalunya, molts valors de 26 a 31 graus, encara més alts, però fins a 35 o 34 cap a Ponent i també a l'interior de l'Ebre. I dissabte es manté aquesta temperatura, fins i tot restem algun grau més, insistem que una calor ja molt més suportable, i a partir de diumenge ja veiem però que aquestes màximes també es dispararan diumenge, inici de la setmana vinent, per sobre dels 30 graus a gran part del territori i per sobre els 35, òbviament, a les zones més càlides. Túcares, suar, ens trobem en plena canícula, podríem dir, pel que fa a les temperatures, i aquestes mínimes que encara seran feixugues, podríem dir que tropicals, a molts punts del litoral, prelitoral, sud i ponent, de cara a la matinada de divendres, però ja restem algun grau i dissabte serà ja una nit més fresca en conjunt, la matinada de dissabte, encara però amb valors tropicals, però no tan elevats, a punts de la costa. Però les nits tropicals i fins i tot alguna de tòrrida tornaran a partir de diumenge i sobretot la setmana vinent. I pel que fa a les precipitacions, doncs el que dèiem, no s'espera pluja en general, però arriba aquest petit canvi de temps que portarà més inestabilitat. Ja dijous al vespre nit i la matinada de divendres arribaran xàfecs i tronades localment forts, hi ha alertes en aquest sentit per part del Meteocat activades a punts del Pirineu, Prepirineu, sobretot el de Lleida, nord de Ponent, i de cara a divendres al matí poden caure algunes gotellades a punts de la costa i del prelitoral, sobretot nord de Tarragona, Barcelona, Girona, alguna gotellada també al nord del país, i de cara al migdia tarda, doncs, xàfecs i tronades a punts de muntanya de la meitat nord, sobretot Pirineu i Prepirineu Oriental. Però després, calma total, tret d'algun xàfec de tarda al Pirineu, no s'esperen precipitacions, potser a primeres hores del dissabte alguna gota a prop de la costa, res i menys, i ens esperen dies sense pluges generals i generoses, ni de bon tros, no se'n veuen per enlloc a la vista. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!